A few moments later. Oh, hola, amics matemàtics. Què us ha semblat aquest petit vídeo documental que us acabo de posar? Segurament us estareu preguntant com podem ser tan poc organitzats. Doncs justament per això no tinc cap solució científica. Però sí que en tinc exactament pel per què perdem tants mitjons. Voleu saber per què perdem tants mitjons? Doncs jo us donaré la resposta. Seguiu-me, amics, seguiu-me. Quants mitjons perdem per la rentadora? Comencem, doncs. Hem calculat la mitjana del nombre de membres d'una família a partir d'una enquesta. I hi ha una mitjana de 4 membres per família. També sabem que cada persona té una mitjana de 20 parells de mitjons. Comptant amb una mitjana de 5 rentadores a la setmana, quants mitjons ficarem per rentadora? Doncs bé, hem creat una fórmula per adivinar-ho, i és la següent. Si multipliquem 7, que són els dies que té una setmana, per 2, que són els números d'unitats que tenen els mitjons, pel número de persones que té la família, o sigui 4, i tot això ho dividim entre el número de rentadores, o sigui 5, això dona exactament 11,2, o més ben dit, 11 mitjons, que són els que entren per rentadora. Un estudi fet per Vodafone ens diu que cada rentadora perdem 6 de cada 40 mitjons. Ara, calculem la proporció. Tenim aquesta equació d'una sola incògnita que volem resoldre i, per això, aïllem la X. Aïllar-la dona 11,2 per 6 entre 40. I el resultat és 1,68. Per tant, podem arribar a perdre al voltant de 2 mitjons per rentadora. I bueno, fins aquí el nostre videomat. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la següent, amics matemàtics!